jo us explicaré algunes coses, però veritablement podrien discrepar, contrastar. La meva és una visió en gran mesura adolescent, aunque tot i que no m'he dedicat només al món dels adolescents, i és una mirada canviant, perquè clar, jo començava en la prehistòria als anys 70 amb les bandes entre cometes de carrer i he acabat discutint si les pantalles són un perill o veritablement són una ocasió. Podeu pensar que entre aquelles històries de carrer i les històries digitals hi ha hagut moltes adolescències, moltes històries diverses. I sempre és un plaer compartir les reflexions amb un grup de persones que els preocupa la salut i que suposo que us preocupa activament per pensar en cada moment de quina manera podem pensar la salut en cada moment. No intentar pensar que el passat, el bosc, la dieta mediterrània i no sé quantes coses són l'única manera de tenir salut. Cal tenir salut en temps d'Instagram i en altres temps en els quals estem vivint. Per tant, com que és la sessió inicial, es tracta de despertar-vos, aniria per aquí, però com que estan gravant, doncs m'haig de col·locar en algun lloc que el pla no surti bé i per això no m'allugo gaire. Ja dic que és una perspectiva adolescent, però no és l'única, òbviament, del benestar emocional ni de la construcció de la resiliència. És una part i una perspectiva. De fet, quan preparava, entre les moltes històries que m'ha tocat fer aquesta setmana, aquest matí revisava el que havia preparat ahir en el tren, que en realitat tenia que estar fent una entrevista a la ràdio, a la xarxa de televisió, a la xarxa de televisions locals, i abans d'entrar em plantaven el diari i em plantaven això, que no sé si heu arribat a veure, això són dues planes del periòdico d'avui, en el que de cop i volta un servidor a les 9 del matí, només amb un cafè, havia de posar-se a parlar d'aquesta història. Curiós, no?, que el periodista pensi que és que les riques no es droguen. Bueno, es deuen drogar en drogues riques, no? Però els pobres sempre s'havien drogat amb les històries del botiquí de casa, o que a aquestes alçades estiguem encara discutint sobre com continuem posant diapositives per fer educació sexual, diapositives sobre l'aparell reproductor, personatges que porten hores de vídeo porno a sobre, o que destaquin coses com aquestes, no? En el que, clar, sempre sabem que a la mesura que pressiona sobre un tipus de drogues o un altre, apareixen unes o unes altres. Podríem posar l'efedrina o no a la llista de substàncies en funció de què. Però, òbviament, com sabeu molt bé, el Red Bull dona ales, i si el Red Bull dona ales, doncs val la pena. Bueno, això és el que aquest matí em despertava i jo m'hi posava a acabar de revisar el que havia pensat que potser es podria provocar o es podia dir. Que en qualsevol cas no fa més que replantejar contínuament en noves condicions, en noves realitats, com dimonis continuem intentant construir la salut. Que com també s'ha dit en la presentació, si existeix el Consell, més enllà del formalisme municipal o no, és perquè se suposa que la salut és una realitat que es construeix plegats, que és una realitat comunitària, i per tant que fem salut junts i que la fem pensant en la felicitat. És a dir, a veure, vivim en un món que té dos grans déus, passar-s'ho bé i consumir, i difícilment la salut està fora del gran déu de la felicitat. Per tant, són societats felices. Recordeu que fins i tot quan es discutia l'última reforma de l'Estatut es va estar discutint si havien de posar que Catalunya havia de ser una societat feliç. I que aquesta història es fa en cada etapa de la vida, en cada moment, i hem de pensar en cada moment com ho fem. Aquesta reflexió, a més, es dona en un moment en el que la gent que mana són la gent de la meva edat. L'alcalde ha marxat, però jo li diria, si vols guanyar les eleccions no inauguris cap casal de joves. No se t'acudeix en aquest moment posar en marxa qualsevol cosa que tingui a veure amb els adolescents o els joves que, òbviament, es bellugaran, et contestaran, no sortiran a la foto i, a més, no votaran. Vull dir que en una societat que ha de definir, ja dic, salut i altres coses, en criteris gerontològics, és a dir, en criteris de persones d'una determinada edat que més aviat envegen i odien els joves i, per tant, que és complicat que traspassis una lectura juvenil. A més, que probablement de tant en tant hem de posar en principi de realitat que és el que suposa tenir els adolescents. Això que es deia dels titulars del diari no deixa de ser el principi de realitat.
Podem tenir el nostre Parlament o les Corts Espanyoles, el que sigui, dedicant-se a fer acords unànimes sobre el botelló. Però que al final si has de dir, senyors parlamentaris, algú de vostès va esperar als 18 anys a beure alcohol? Que no? Doncs més enllà de fer lleis sobre l'edat en la que es pot consumir alcohol, que pot ser una edat simbòlica per lluitar amb la relació amb una substància problemàtica dels adolescents, potser haurem de fer alguna cosa per educar-los en què potser no val la pena o no sempre val la pena beure per ser feliç. On està el realisme? Perquè si no anem legislant, anem fent normes i de què serveix? Tot això si en la pràctica el principi de realitat de les persones a les quals van adreçades ens recorden que la vida és una altra història. I per tant, qualsevol Consell de Salut s'ha d'instaurar en el principi del pensament crític i dels dubtes raonables, perquè intentar defensar un model estàtic i un model segur sobre què vol dir ser saludable porta, ja dic, aquests desencaixos en el que sempre, al llarg de tots aquests anys, ja m'he trobat, sempre les societats adultes, cada vegada que apareix un canvi, primer veuen un problema i en tot cas després veuen un adolescent. Són incapaços de pensar i com adaptem el que nosaltres entenem, aquells vells principis del Consell de Cultura Catalana sobre la definició de salut, aquella llarga història de què vol dir ser salut, com s'aplica en cada moment, en cada realitat. I anem al que em tocava, el que jo havia preparat i és el que m'havien demanat les companyes organitzadores. Bé, és això. Què vol dir la lectura de la vida sana en criteris adolescents? Criteris adolescents que depèn de si els teniu a casa, com a pares i mares us podeu relaxar perquè us estan preparant el sopar i quan torneu tindreu la taula parada, que si sou professionals feu el favor de no pensar en claus de prevenció perquè no, penseu en tot cas com intenteu influir aquests personatges que en tot cas no sé si se'n referiran de vosaltres o no, però que en tot cas tindreu que construir una relació que si esteu en el territori de l'organització o demanar el que sigui, també tindreu que pensar quina mena de personatges, de ciutadans i ciutadanes són aquests personatges adolescents. Per tant, són 9 idees que d'alguna manera ens ajuden a mantenir el discurs adult una mica més jove, a evitar que ens entre la veritable malaltia de la maduresa, que és l'esclerosi en el sentit ideològic de no intentar tenir la mínima flexibilitat com per entendre un món que va canviant. Primera idea. Doncs no queda lluny, això. No queda lluny. És que tindrà cirrosis. Bueno, és que, a veure, tot adolescent dirà és que l'adolescència és una etapa per ser feliç. I li hauràs de dir, com jo deia a la meva filla, ja soc avi d'un adolescent, ja he donat la volta sencera. Però jo li vaig dir, bueno, va, la filla meva, però no cal que et beguis la vida en un estiu, la podem distribuir una mica, no? Com es viu sanament en el present? Fa anys que qualsevol adolescent o jove diu no, ara, mentre sigui jove jo fumo porros. Quan sigui una mica més gran ja els deixaré, però ara soc jove i després ja canviaré. Com us deia, volen viure cada etapa amb la màxima d'intensitat. I moltes vegades la nostra discussió és què vol dir estar bé i quina diferència hi ha entre estar bé i posar-se bé. Quina diferència està entre sentir-se bé i buscar un colocón del qual no t'interes de si estàs bé o estàs malament. O què vol dir els malestars? Com després insistiré, els col·legues de la salut mental saben molt bé que si tu apliques el DSM-5 a un adolescent, tots estan per tancar-los, tots estan per tancar-los. Que potser en lloc de definir els trastorns, haurem de definir els malestars, i els malestars són simplement desencaixos entre unes determinades pretensions i una determinada realitat. La immensa majoria d'adolescents viuen moments de malestars. Malestars que són desencaixos entre el que diu el mercat que han de ser, imagineu tots els trastorns associats a la projecció de l'adolescència en el cos, i per tant, això que després nosaltres etiquetem com trastorns de l'alimentació, però que en realitat és dipositar els malestars adolescents en el cos. O imagineu els desencaixos entre una escola meravellosa
i una adolescència avorrida, vull dir, a la inversa, una escola del pronom feble i una adolescència d'Instagram. O els desencaixos entre una família que espera no sé què i un adolescent que vol dedicar-se a viure la vida. Avui mateix que tornava a sortir algun desgraciat cas de suïcidi d'adolescents, suposadament per històries d'assetjament a l'escola, tornem probablement a una altra gran simplificació. Decidir que la vida no té sentit és només una qüestió d'assetjament o probablement és la manca de sentit de la vida en la que estan obligats a viure. Per tant, com ajudem a definir a un adolescent què vol dir estar bé, sentir-se bé, i com es gestiona aquest desacord entre el que pressiona sobre la seva vida i les seves vides. Com treballem? Ja sabeu que de tant en tant es posen de moda conceptes. Ja fa temps que ens dediquem a la història aquesta de la intel·ligència emocional i hem construït tota una sèrie de teories sobre la intel·ligència emocional. I a més la volem col·locar a l'escola, però després ve l'informe PISA i resulta que no mesura la felicitat, mesura les competències matemàtiques, les competències lingüístiques, les competències... I com es gestiona això? I sempre estem en la mateixa. Introduir una assignatura que faci que... Home, no seria important que el tutor o la tutora corresponent tingués la capacitat de discriminar perquè en primavera el càlcul de la tangent no dona igual que a la tardor? Que fos capaç de discriminar que ha suspès justament perquè s'ha enamorat o perquè s'ha agobiat? Quan discutim o diferenciem tant les adolescències masculines de les femenines dins de l'enorme diversitat de cada adolescència masculina i femenina, perquè no intenten que els adolescents masculins tinguin una mica adolescències femenines, que són adolescències que es paren a discriminar, que senten, que no senten, com es troben, que es paren a utilitzar la paraula per relacionar-se, però alhora perquè no ajudem aquestes adolescències femenines candidates a utilitzar dosis altes de diazepam al llarg de la seva vida, perquè no les ajudem a que siguin una mica més bandarres i facin el favor de no ser tan responsables i actuar una mica més i no pensar tant. Per què no intentem que s'acostin unes coses a les altres? Perquè això ens ajudaria a veure, què dimonis sents tu quan dius que estàs agobiat? En què consisteix aquesta història? No he posat el de l'estudi, però això que sortia aquest matí, però podeu entendre que el número d'usuaris adolescents de psicofàrmacs és important. I la periodista em preguntava, però no haurien d'educar abans? En relació als usos de drogues, dic, home, abans, no sé quan abans, perquè al ritme que anem no sé quan se suposa que hem d'educar perquè descobreixin els seus sentiments, les seves vivències, els estats d'ànim. Li recordava, per exemple, quan els pocs que us acosteu a la meva edat, la majoria no, però els que us acosteu a la meva edat, sabeu que quan començaven les campanyes de prevenció de drogodependències, les nostres il·lusions preventives de fa 3 dècades, vam adaptar un programa canadenc que era una mica el jardí, no me'n recordo com es deia, el jardí de no sé què, que era un programa de prevenció de drogues per P5, per P4, un programa de prevenció de drogues per infantil. Però en què consistia aquell programa? Consistia en que un nen d'aquelles edats, un nen o una nena d'aquella edat, sapigués discriminar que quan la mare prenia pastilles no necessàriament ella havia de fer el mateix, que quan li feia mal al cap no calia prendre aspirines, que quan se sentia malament no calia prendre... És a dir, intentaven inocular des de bon començament que gestionar els estats d'ànims no era una qüestió que estava relacionada amb fàrmacs, malgrat el que estiguessin veient contínuament a casa seva o a la societat en la que estaven. Per tant, perquè els adolescents o els adults diuen és que estic depre, és que tinc depre. Digues que estàs trist, en tot cas, però per què li hem col·locat tots aquests condicionaments de trastorn mental quan en realitat és... Què vol dir? I a més en el món dels adolescents, com sabeu molt bé, és una mena d'olla a pressió d'estats emocionals continus en el que, si us teniu a casa, ja sabeu
que ni el millor dels meteoròlegs sap si toca tempesta o toca calma, i quan estàs enmig de la calma salten les espurnes i enmig del caos t'acaben dient, bueno, mama, no és per tant, i com dius, com no és per tant, si m'acabes de matxacar. Llavors, que amb aquestes vivències meravelloses d'aparatositat, doncs els sentiments, les emocions, les vivències estan a l'ordre del dia. No és que ara em vulgui dedicar a analitzar l'escola, no. La salut de l'adolescent és una salut, com la dels adults, una salut de contextes. Depèn d'on estan, en quina realitat, es construeix la seva salut. Com que l'adolescència està bàsicament escolaritzada i a més hem construït aquesta idea que els adolescents són de l'escola i no són nostres, doncs com gestionem un dels grans desencaixos de la societat actual, de l'educació actual, que és la secundària i els adolescents. En tot aquest moviment que periòdicament, abans es deia renovació, ara li diem innovació, però aquesta història, aquesta lluita per adaptar l'escola a una societat canviant, si en algun punt hi ha una discrepància brutal és en la secundària. De fet, si vosaltres feu des de programes d'absentisme escolar fins a programes de relaxació de famílies que tenen un adolescent apalancat que no fa res, d'una cosa a l'altra, sabeu que entremig sempre hi ha una pregunta terrible que es produeix especialment quan surt el sol i brota la primavera, en la segona primavera de l'adolescència, que és: i jo per què tinc que anar al col·le? Quina és la raó per la qual jo tinc que anar a l'institut? Perquè li podeu anar donant voltes, però... I nosaltres dient que vagi al col·le, perquè si deixa d'anar al col·le, què hi farem amb ell? L'imaginari del bon adolescent no és l'adolescent feliç i sa, l'imaginari és el del bon estudiant. On col·loquem les històries de la salut d'adolescent? Per tant, què és un context saludable per a un adolescent? Abans, recordeu, els pares i mares dèieu allò que no estigui al carrer. El carrer era el territori del perill, el territori dels problemes. Llavors, com a mínim que estigui en algun lloc. I, de fet, observeu que els pares i mares bàsicament demanen a les autoritats municipals l'ampliació dels horaris sota control educatiu. Que a ser possible me l'agafin a les 7 del matí i si me'l poden tornar a les 10 de la nit dutxat i sopat, perfecte. Perquè sé que està garantit que estarà en un entorn, diem, saludable. I fins i tot li diem a l'oci o a la diversió, li diem oci educatiu, a tot li posem alguna etiqueta, quan en realitat el que estem demanant és temps de control, és a dir, que estiguin sota algun tipus d'adult que vigili sobre la seva vida. I és aquí on ve com construïm entorns saludables. Què posem en un casal de joves? Per suposat cal posar wifi potent gratis, una bona PlayStation i un bon sofà. A partir d'allà podem pensar quines altres coses posem. Però quins són els entorns saludables que construïm perquè les persones visquin saludablement? Què és la diversió? Vosaltres que feu cara de postadolescents o que no fa tants éreu adolescents, recordeu que començava la vostra adolescència a les 3 de la tarda un dissabte dient i ara què fem? I a les 8 de la nit encara estàveu allà en el mateix banc, en el mateix parc, dient i ara què fem? Com construïm totes aquelles històries entre el temps lliure, el temps disponible, el temps avorrit, el temps feliç? Què és un oci saludable? Fixeu-vos que de tant en tant nosaltres, els tècnics i les administracions inventen coses divertidíssimes. Durant molt de temps vam estar treballant programes que originàriament van néixer, per exemple, a Astúries, que deien abierto hasta el amanecer. I era un intent d'oferir a la nit, en un espai diferent, el que oferia el mercat, aquests personatges. I fins i tot organitzaven aquelles activitats. Obríem un poliestiu municipal i dèiem festa sense alcohol i oferíem sucs. Clar, òbviament no entenien que el negoci el feia al bar de la cantonada en el que anaven a omplir les cantimplores, a omplir altres històries. Com construïm espais de diversió i lògiques de diversió per persones que es construeixen en contextos i espais diferents, què vol dir diversió sana? Què vol dir diversió sana no és oferir
una hora de macramé per suplir un bon èxtasi, no fem el favor d'oferir com construïm contextos diferents. Els adolescents són personatges, com sabeu molt bé, que es defineixen per 3 grans afirmacions. Jo ho sé tot, i nosaltres volem fer educació en la salut. Jo ho sé tot. Tranquil·la mama que jo controlo, òbviament ni saben ni controlen, i a mi no em passa, com diré després, li passa a l'altre, o per una vegada no passa, no? Aquest pensament màgic de pensar que són invulnerables i que no els afecta res. Què vol dir construir el control? Dic perquè, clar, què volem? Perquè és que depèn del que vulguem, no? Si volem personatges que aproven, treuen bones notes, no protesten gaire i es diverteixen sanament, vos té votants garantits per tota la vida. Dic vos, no vaig més, però que no s'enfadi. Perquè seran persones que no es qüestionaran mai res, que no discutiran res, que no posaran en crisi res. Quin és el grau de contestació vital que hem de provocar? Que l'hem de provocar moltes vegades. Que aquelles noies meravelloses, estudioses, de bones notes, responsables, solidàries, quan arriben als 18 anys, a vegades en un mes fan el que no han fet en tots els anys de l'adolescència. Potser millor que el distribuïn una mica. Quina mena de salut oferim? No podem dir, com segur que diu el col·lega endocrinòleg quan ve un adolescent, que com diuen els col·legues de la salut, debuta en l'adolescència, debuta en la diabetis, i li comencen a amenaçar sobre el glaucoma que tindrà. Si ara no estem parlant del glaucoma, ara estem parlant de si jo vull estar bé amb una noia que m'agrada, per què no puc prendre un cubat i després injectar-me més insulina? Com gestiono la salut en un territori, insisteixo, de diversió? Durant molts anys, per exemple, hem estat venent la idea dels mediadors juvenils, dels joves que eduquen en salut, els propis joves, sobre la idea de vendre la salut com un projecte jove amb estils de vida joves diferents. Cada vegada que un professional de la salut, un pare o una mare, posa una cara d'espanto davant d'una conducta, li està dient això és atractiu. Cada vegada que des de la salut definim un risc, li estem dient a l'adolescent això és una cosa que val la pena. Perquè la seva definició de risc no té res a veure amb els nostres catàlegs de variables de risc. Què és un risc i què no és un risc? Com s'aprèn a gestionar els riscos? Fixeu-vos que la batalla en aquest moment en l'educació ja fa temps que continua sent no mata cap conducta, mata alguns aspectes que van associats a algunes conductes. I per això ningú discuteix que fem una campanya que digui si veus no condueixes, perquè el que mata és el còctel de les dues coses. Conduir, en principi, llevat que vagis al boig, no mata, i beure, no sé que tinguis un coma etílic, tampoc. Ara, la suma de les dues coses, sí. Com? Reclameu com el Consell de Salut el dret dels adolescents a protegir-se, el dret dels adolescents a protegir-se, en el qual els adults no pinteu res, més que garantir el seu dret a protegir-se, aprendre a protegir-se. Que l'exemple tòpic que sempre dic per provocar els pares i mares és senyor papà, vostè encara té dret a somiar, encara no l'han prohibit. Arribarem, però de moment no l'han prohibit. És que vagi somiant que el seu fill o la seva filla es casarà amb 28 anys de blanc, verge, amb Montserrat i amb música simfònica. Somia el que vulgui. Però com que és possible, no probable, tampoc penseu que és per tant la seva vida sexual, com que és possible que tingui relacions amb 14 o amb 15 anys, sàpiga vostè que saber com funciona el maleït preservatiu, que difícilment s'ho posaran, on trobar-lo, etc., aquí vostè no pinta res.
Pinta garantir que veritablement pot fer-ho servir. Que quan vostè diu no vull que li ensenyen sobre drogues perquè l'inciten a consumir-les. La mateixa enquesta que posava aquí. Només els tontos de la classe saben a qui no li poden comprar Maria o com no comprar Maria, per dir d'alguna manera. A què ve aquesta història? No serà, donat que sempre recorren als seus amics, no serà important aconseguir que els seus amics siguin una mica menys analfabets en els riscos i així potser faran que l'altre sigui una mica millor? Què vol dir? Vida saludable, gestionar riscos en una societat de risc en què els ciutadans i ciutadanes han d'aprendre a gestionar els riscos. I que han d'aprendre fins i tot a discutir finalment quan siguin grans al metge sobre com gestionar les seves malalties i com gestionar els seus medicaments. Que no és la hipòtesi de l'automedicació, sinó simplement la gestió de la meva vida, el meu benestar, és el que jo intento, vull fer en la meva vida. Que s'ha acabat el temps de la tutela i, per tant, que eduquem ciutadans i ciutadanes amb capacitat de ser autònoms, no ciutadans i ciutadanes protegits de qualsevol problema que aparegui al seu voltant, que cada dia seran uns o uns altres, cada dia apareixerà una cosa o una altra. Quinta qüestió. Lo de la salut, ja he començat posant l'anunci, va per barris. Va per barris, clar. I si va per barris, vol dir que... A veure, val la pena conservar una vida en què tot són desesperacions? Els que venim de l'època de l'heroïna, no sabeu el que costava convèncer un xaval que només tenia en la seva vida que injectar-se cavall i tot al seu voltant era desastre total, de que valia la pena deixar l'heroïna. No hi havia cap raó. Fixeu-se que des del punt de vista ètic o des del punt de vista en valors, us he posat el títol, en un moment d'una terrorífica desigualtat social, tu com li dius a un xaval de 15 anys que no té dret a robar-li a l'iPhone 10 o no sé si ha sortit ja, a la pija que seu al seu costat. On són les raons per no fer-ho? Clar, jo vinc d'una història que ja ni coneixeu, en què quan jo era jove em deia no, és que aquí això és un valle de làgrimes, aquí hem vingut a patir, ja anirem després al cel. Podeu entendre que això... Després, els que érem joves van fer la revolució, entre cometes, van dir, bueno, quan canviï la giri la truita, arriben els meus, ja m'anaran els meus, ja... Però i ara? Quines són les raons per instaurar... Mira, és que t'ha tocat ser pobre, has nascut pobre, és el teu problema, el meu problema. Per què m'has de comportar d'una determinada manera? Fixeu-se que en el món, per exemple, de l'atenció a la infància diem la llista de prestacions socials hauria d'incloure hores de mare o de pare, dosis d'abraçades, temps de lectura de contes, perquè són experiències vitals inevitables per construir una infància feliç. Si això ho traspasses a qualsevol altra etapa de la vida, quan vosaltres treballeu els temes d'incorporació social, què diem quan parlem de que una persona ha de poder ser incorporada a la societat? Dient, com a mínim l'equilibri entre les insatisfaccions vitals i les satisfaccions vitals ha d'estar equilibrada. Ha de ser possible que les satisfaccions siguin més que les altres. Moltes vegades, quan treballeu amb vosaltres amb adolescents, què feu? Esdevenir oportunitats d'experiències vitals satisfactòries perquè la vida d'aquest adolescent cobri sentit. Si no, quin sentit té? No hi ha cosa més meravellosa que donar una ajuda alimentària a una mare que ha d'anar al banc d'aliments i a sobre li diuen has de tenir una dieta equilibrada. Però, escolti, si és que en el banc d'aliments només hi ha macarrons. Però la dieta equilibrada hauria de ser amanida, hauria de ser... No continuo. Tenim una terrorífica... un terrorífic poder que és com que ajudem els pobres, se suposa, no fent justícia amb els pobres, ajudem els pobres, s'han de portar bé i són els pobres els que han de tenir una vida saludable. Els altres no.
Si jo vull gastar-me els diners en whisky, me'l gasto en whisky, són meus. Ah, no, com que els teus no són teus, diuen que no són teus, te'ls donem. No, pobre de tu. Encara me'n recordo dels debats que teníem els primers consellers de benestar social quan va començar aquella cosa de la PIRMI, encara en l'aire, per dir d'alguna manera, s'enfadaven moltíssim perquè com que triaven en cobrar, quan cobraven els enterraments compraven en aquell moment el que era el Novamàs, que era una pantalla de plasma gran per veure el Mundial de Futbol. I s'enfadaven dient, hòstia, són pobres, ja a sobre es gasten... Però ja dic que t'importa, no? Quina és la dosis de felicitat en la qual han de viure? Doncs aquí igual, atenció, que és molt fàcil obligar a tenir un estil de vida saludable a qui no li queda més remei que dir sí senyor, té raó, després ja faré el que vulgui, però és que si no ens retiraran la prestació. Com es construeix la felicitat entre desigualtat? La pobresa no genera exactament infelicitat, com sabeu molt bé, hi ha molta gent pobra que té una gran imaginació per construir la felicitat, però enmig d'aquestes desigualtats, per què creieu que venen aquests els adolescents aquí, que fa anys que venen, malgrat que les autoritats diguin no, això és un problema que s'ha vengut, fa anys que estem en aquesta història, per què creieu que venen aquí? Perquè òbviament estem en un món globalitzat en el que el retrat de la felicitat és el retrat que nosaltres difonem sobre les possibilitats de ser feliç. Quedar-se al sud de l'Atles, allà en plena misèria, sense cap possibilitat no de tenir, d'imaginar el futur, podeu entendre que no és un projecte de vida que funcioni. I com sempre dèiem, a sobre volem que els pobres siguin estemis. Clar, però si l'única manera de suportar la felicitat és prendre drogues legals, que en general són psicofàrmacs o alcohol, però també il·legals. De tota la vida, jo continuo sent un quinqui del Baix Llobregat, però si feu un recorregut per qualsevol dels barris raonables que no siguin al centre, a primera hora, a les 6 del matí, quan la gent anava a treballar, què pren la gent? Doncs una barreja o un conyac calent, perquè és l'única manera de començar la vida a suportar-lo d'alguna manera. Per què hem descrit tant les toxicomanies de les misèries? Perquè és l'única manera de gestionar la misèria de cada dia. Per què augmenten els psicofàrmacs en les persones adultes? Perquè el malestar s'ha de poder gestionar d'alguna manera. I a veure, insisteixo, si més no drogats, és a dir, quin és l'estadi vital, la situació vital en la qual funcionen aquestes històries. Recordo que els grans consumidors, per exemple, les grans plagues en aquest moment d'opiacis o d'analgèsics estan, per exemple, en les classes altes dels Estats Units, és a dir, la gent que no és que tingui malestar, és que no pot suportar ni el més petit dels dolors i per tant que necessita, en una vida de dolors suposadament reals, necessita prendre això. No apliquem l'astèmia als pobres. He anat posant alguna foto perquè us relaxeu un divendres a aquestes hores. Després una altra qüestió és qui ajuda, sempre de la perspectiva dels adolescents, qui ajuda a construir una vida saludable, qui ajuda a construir aquesta història que dèiem del benestar al malestar, del benestar al malestar en salut mental. Com resolem... l'altre... passa tot, no hi ha arribat. Què fa un adolescent quan li dius has d'anar al psicòleg? Pues la resposta et dirà a mi no em passa res, passa a tu. I si a sobre ha d'anar al CESMIC, no s'enfadeu que sigo al CESMIC, demanant hora, a l'hora que no sé què li toqui, a un personatge que es col·loca darrere d'una taula i que li fa 2 o 3 preguntes però que després no parla i l'altre dir alguna cosa, el més raonable és que en plena salut mental l'adolescent decideixi que no val la pena anar a parar allà. Que volem construir benestar emocional, envieu els personatges col·legues meus del CESMIC a treballar a l'institut o al casal de joves i després a la consulta, però primer allà. Jo continuo, ja intento no, però tot i així continuo ajudant adolescents perduts que amb bon criteri ja dic no volen anar al psicòleg,
m'aguanten a mi no sé com, però intento fer psicoteràpia de cafè, intento fer una altra història, un altre tipus de relació, perquè si no, no tindria cap tipus de sentit. Què és el que li puc oferir o què és el que els hi està passant? De què serveix? Quan tens un adolescent bronques, posar en la història clínica trastorn negativista desafiant. Clar, ja intento, els col·legues ja els entenc, com sabeu els que esteu en aquesta història, el sistema de l'IECS, el sistema de les classificacions, t'obliga a que en la primera o com a màxim en la segona visita tu introdueixis en la història un diagnòstic. Però el sistema no permet que escriguis adolescent mitjanament perdut, que ara està agobiat, que potser demà s'enamorarà i canviarà. On col·loques aquesta història? No pots. Has de posar trastorn límit de la personalitat, trastorn dissocial, trastorn negativista desafiant, no sé, 3 a 4 categories d'aquestes que afecten a tots els adolescents. Quina mena de professionals som a l'hora d'ajudar a les persones a descobrir què els està passant i a construir una forma raonable de gestionar allò que els està passant. I això, com podeu entendre, no és exactament la consulta, no és exactament l'espai del despatx. Per què ens vam inventar, que després s'ha reduït, o se'l va inventar al seu dia, el tema del programa de salut i escola? Perquè personatges que estaven en un altre lloc apareguessin per l'escola i poguessin construir un espai de relació en el que, òbviament, tots els dilluns apareixia un grup de noies a veure l'infermera perquè sempre s'havia trencat el preservatiu al cap de setmana. Però era l'única manera de poder dialogar o establir un diàleg sobre la sexualitat d'aquestes adolescents. Però els hem d'ajudar a descobrir què els passa. Estem parlant dels adolescents, però podríem parlar de qualsevol persona de la meva edat que va a la metgessa corresponent a parlar amb algú. És a dir, a trobar alguna comprensió sobre el que li està passant. En el cas dels adolescents, que està perdut, que té aquella clau important de la seva vida, que és aclarir-se què és i aclarir-se què farà en la seva vida, té que tenir algun tipus d'ajuda per aclarir què li està passant. Però l'has de fer d'una manera... Jo estava a València ahir abans d'ahir, i abans de començar una xerrada m'arriba primer un WhatsApp i després una trucada d'un xaval al que ajudo. L'havien detingut, havia estat tancat, sortia de la comissaria, trucava a veure què feia. Accepta el sistema que la relació terapèutica comenci amb un WhatsApp? Però és el més raonable, estem parlant de personatges que primer es relacionen digitalment. En qui confien? On està la flexibilitat i l'accessibilitat? Perquè, insisteixo, han de trobar persones que els ajuden a sentir què està passant, què no està passant. Què vol dir ser jove? Recordava aquesta frase de los Rollins, pintada en la història de deixa a la ciència un cos jove, quan t'acabaràs morint, millor que siguis jove. És de l'època dura, de les drogues dures, en la que jo em bellugava fa temps, quan era molt més jove. Com els ajudem a descobrir què els està passant, com se senten? Dic que això ho posava no fa gaire perquè, com sempre, encara continuen aquelles taules meravelloses que feu, aquelles rodones sobre la taula dels aliments saludables. Però mira, és que aquest xaval està veient una influencer que té, 1.800.000 seguidors. La Paula Gono, que és una d'allà de Cornellà, una youtuber d'aquesta, ara no sé on para, però 1.800.000. I tu, la taula d'aliments saludables. I és que un llibre de tot s'aprèn, que us asseguro que el més suau és que és una tonteria darrere l'altra, descriu la vida, però va ser el best-seller del Sant Jordi l'any passat, per molt que diguin els col·legues sobre els escriptors i companyia. Havia batalles a l'EDNAP per aconseguir la foto de la Paula Gono amb el llibre. Com ho fem? Ens convertim en youtubers nosaltres?
o ajudem a descobrir, a veure, què troben en aquesta història, perquè també troben el contrari, Com sabeu, històries rares sobre la vida saludable ja la tira. Bueno, és que tenim la gent que creu en totes les dietes miraculoses, bueno, apunta, però què fem? Però aquella influència està, Jo que cada setmana com a mínim dialogo amb la meva neta que ve a dinar, jo aprofito per saber una mica més sobre les adolescències de 13 anys, que un dia li deia, però com segueixes aquest personatge? Tu que ets una nena progre, moderna, com segueixes aquesta història? Ahir discutíem a propòsit dels instagramers més importants i estàvem analitzant a veure qui tenia més. Jo li deia, però com ho segueixes? Resposta meravellosa d'un adolescent. Ai, avi, et dona una altra perspectiva. Et dona una altra perspectiva. Nosaltres no podem ignorar que existeixen aquestes perspectives, perquè les influències dels que estan són les que estan. Vuitena idea. Com entenen o no entenen la salut mental? Quina explicació els donem sobre què vol dir tenir problemes, tenir malestar, estar boig, no estar boig, deixar-ho d'estar? Quines explicacions fem servir per aleshores aquella situació en la que, com sabeu vosaltres molt bé, a més patim una contradicció contínua que és la gran provisionalitat de les seves conductes, en el que a més sabem que cap diagnòstic serveix probablement per més de 24 hores, per dir alguna manera, en el que probablement l'altra setmana canvien els astres i la seva història és d'una altra manera. Però com els ajudem a entendre què dimonis vol dir tenir una salut mental raonable, gestionar el seu món interior. I elles mateixos diuen, no, aquest està ratllat. Què vol dir aquest està ratllat? És una discussió sobre com que ens desborden. El problema no és diagnosticar, que és un absurd moltes vegades, i ara què fem? Com a Consell de Salut sabeu molt bé d'aquella història, aquell va-i-ve dels col·legues de la salut que intenten que l'escola sigui positiva i aculli els que tenen dificultats, i dels col·legues de l'escola que intenten que el psicòleg faci el favor de dir què li passa a aquest xaval i faci el favor d'arreglar-lo. I al final diuen, què fem? Com ho arreglem? Perquè al final, com que ens desborden, o els tanquem o els mediquem, però no tenim gaires estructures per gestionar. I qui ajuda, com ajuda? De què serveixen molts dels fàrmacs aplicats a l'adolescència? Però i què fem si no els mediquem? I si molesten, per què no els retiren? I estem en tot un gran debat sobre què és de la impotència que moltes vegades tenen els sistemes, especialment els de salut mental, per tenir la dosis de paciència suficient com per anar aguantant, col·locant persones adultes al seu costat perquè acabin ajudant a trobar una sortida en positiu, però acabin ajudant a trobar al final una sortida en positiva. Mentrestant estem al mig. I com, no sé si jo us ho deia abans, perquè no sé on l'he dit, estem davant d'una societat que, per molt que teoritzem sobre la salut mental, per molt teoritzem sobre les persones amb malalties mentals o amb dificultats o amb malestars mentals, continua veient perills en totes les persones que no són exactament igual que el que se suposa que és el ciutadà estàndard. I els pares i mares d'avui en dia, quan la setmana que ve comencin a buscar escola, buscaran escoles en les que no tinguin males companyies, continuaran buscant que no hi hagi persones que distorsionen les vides d'aquesta. Què fem amb els xavals diversos acceptant una cosa que no s'accepta mai, que és que tots els adolescents, tots els nois i noies adolescents acaben passant en algun moment per una situació crítica, una situació de dificultat. El que passa que alguns, malauradament, això dura massa o no troben la resposta adequada, però que són etapes en les quals hem de buscar maneres d'ajudar-los. I per tant, que són personatges que fracassen no perquè experimentin, sinó perquè no tenen persones adultes que els ajuden, que els acompanyen als seus processos de prova i d'experimentació.
que quan dissenyem respostes a les dificultats de salut dels adolescents, el que hem de fer és reforçar sistemes d'acompanyament que permetin estar al costat d'aquests adolescents per ajudar-los en el seu procés de canvi i de maduració. I que entre el pediatre benèvol, la infermera raonable, l'urbano més o menys sensat, el tutor important i el monitor de no sé què, construïm una xarxa d'adults que acompanyen les seves històries adolescents. Com gestionem habilitats socials? Parlareu de la resiliència, parlareu de com es construeix, quines són les eines per gestionar les contradiccions contínues. Que no és un problema només d'habilitats, és un problema d'algú que t'ajudi a descobrir com t'has sortit del tema. Un d'aquests xavals complicats que ajudava, aquest que havia sortit de la comissaria, quan ens van trobar vam fer una llista de les coses que ell creia que eren qüestions que tenia que resoldre. Vam fer una llista de les batalles a casa, una llista de la història a què dimonis es dedicava després d'haver rebotat de totes les escoles possibles. I entre la llista estava com resolia una noia que li agradava però que s'havia anat al carajo, aquella història al final no havia funcionat. Una noia difícil i ell molt difícil. És un xaval amb una història adoptiva complicada, una història d'aquests xavals que se senten un desastre, que se senten no estimables i que no poden estimar i per tant que l'alien contínuament perquè creuen que ningú pot interessar-se d'ells. Com ajudava aquest xaval? Bueno, discutint sobre l'enamorament aquest. I vaig acabar dient, mira, d'aquesta història de moment tens dues coses. Una, hi ha hagut una noia que s'ha enamorat de tu, la qual vol dir que pot ser enamorable, per dir-ho d'alguna manera, pot generar una història. I dos, has estat capaç d'estimar aquesta noia. No ha funcionat, però eres estimable i pots estimar. Però ha de trobar-se alguna persona que li ajudi a aprendre de les contínues contradiccions i dificultats en les que es troba. Perquè bé, en la sessió següent ja deia, bueno, és igual, jo ja la noia que ja no vull saber res, ja l'he tancat. Falsa manera de dir que veritablement però no vull saber ja res. Dic, bueno, doncs vale, ara t'ajudo a buscar una altra nòvia perquè sense nòvia no pots estar, a veure com arreglem amb aquesta. Qui els ajuda a gestionar aquests conflictes? No qui els etiqueta on trobem el... No. Aquest xaval no aniria ja a estar fins al gorro de psicòlegs, cony. No anirà enlloc. I gestionar els medicaments que ha de prendre com li doni la gana. Però, a veure, en qui gestiona els consells? Recordeu que és fals que augmenti el número de trastornats mentals en el moment en el qual estem. Quan els col·legues del CESMIC o els col·legues dels centres de salut mental diuen no, ha augmentat no sé quant. Per tant, vol dir que ha augmentat el nombre de persones amb problemes de salut mental. Mentira. Ha augmentat el número de persones que necessiten ser escoltades i potser no troben més lloc per ser escoltat que a la xarxa de salut mental, però si vostè construeix la xarxa pública d'escolta amable, a lo millor buida el sistema de salut mental i acaba anant a un altre lloc. Si vostè converteix serveis socials en gestories de prestacions, difícilment podran dedicar-se a escoltar. Si dedica els educadors de calle a justificar informes pel maleït sistema de protecció que cada vegada està pitjor, doncs tampoc funcionarà, però si els dedica a anar a la casa a dir-li al xaval, bueno tio, que és l'hora, t'has d'aixecar, a veure si anem a l'escola, doncs probablement tindrà una altra història. Torno a dir, no podem viure en una societat que ho etiqueta tot i no podem viure en una societat en mans de les indústries farmacèutiques que no és que inventin fàrmacs per les malalties, no, que inventen un fàrmac i s'han d'inventar una malaltia. Us en recordeu quan fa 3 o 4 anys es van inventar la síndrome postvacacional i era simplement una, no sé si era la Roche o una aquesta, havia inventat una nova mòlecula amfetamínica, no sé què era, i va dir, hòstia, ara a qui li venem això? Doncs a la gent que està deprimida perquè se li han acabat les vacances i que ha de tornar a treballar i hem de vendre algun producte. Fixeu-vos la guerra que tenim en aquest moment, a propòsit de la
regulació legal de la cànnabis. La batalla en aquest moment està en quina de les grans indústries tabacaleres té la patent per vendre la cànnabis legal. Estem en una batalla i d'aquí 4 dies ens acabaran venent lo saludable que és aquesta història. Per tant, com es corre? Bueno, acabo perquè hem d'acabar i us hem de facilitar que pugueu dir alguna cosa abans de l'altra. Com us deia, això va canviant i moltes vegades no es tracta d'educar a avisar-la, sinó de construir el que tantes vegades hem dit, estils de vida saludables. I un estil de vida, com sabeu molt bé, té a veure amb qui relaciones, què fas, quina música t'agrada, com et vesteixes, com acabes sentint-te feliç, quin és el component de la teva felicitat. Això són un estil de vida saludables. En el món dels adolescents, com sabeu molt bé, jo que vinc de les bandes i després vaig passar per les tribus i he acabat en les generacions, en aquest moment ja estem a la generació alfa perquè se'ns va acabar la Z, ja no sabem quina generació juvenil hem de construir, doncs estils de vida que tinguin a veure amb alguna manera de vida saludable. Però què vol dir estils de vida amb prestigi? Ahir estava Sant Andreu de Barca parlant de sexualitat i hi havia un grup de xavals que havien fet les successives sessions d'educació sexual als 3 instituts del municipi i parlaven ells i explicaven. Els de batxillerat donaven la xapa, havien après tots els rotllos que l'educació sexual els havia après, repetien el discurs saludable tio, vaig dir, heu aconseguit que aprenguin el llenguatge, que sigui útil no ho sé, però s'ho han après, ho saben. Ara els de quart d'ESO, que encara no estaven, aquests eren de lo més divertit possible, dir, no, volem que ens expliqui, això només, no volem parlar només del SIDA, volem també saber quines malalties més i què passa, no sé què, volien, perquè encara volien saber sobre alguna cosa que els afectava amb ells, amb elles, i per tant que els estaven venent una vida saludable que connectava amb les seves vides. Per tant, que hem de descobrir com són les vides per veure que tenir un estil de vida saludable és també apassionant, és apassionant. No és una qüestió del noi amuermat o del noi que, en tot cas, o de l'adult, que com que ja és gran i no pot passar-se massa, per això acaba contenint-se una mica en els seus plaers i les seves felicitats. Com construïm estils de vida, estic parlant d'adolescents, però s'han de construir exactament igual en les diferents poblacions, en el que la salut i la manera de viure tinguin alguna relació. I nada més, res més, gràcies per escoltar.